Era això, la Vale, no eran los camiones. Després de la Fortuna vam anar a Tortuguero, que és una reserva natural que està a la banda del Carib, crec. Havíem reservat la barca que ens havia de portar de Moín fins a Tortuguero i sortia a les 10, però ens van dir que a les 9:40 havíem d'estar allí. Llavors vam calcular i havíem de sortir a les 6 de la Fortuna. Però resulta que vam sortir tard, hi havia molt trànsit i al final vam anar super ràpid per arribar a temps perquè la barca marxava a les 10. I a partir de no sé on vam començar a enganxar camió, obres, camions... I allà fent adelantaments, el Joan conduint com un... Bueno. Brusco, vigila. La Isa anava al darrere ginyada i jo anava cagat i conduint. Hem d'arribar a les 9:30 a agafar el barco, que surt a les 10. Google Maps diu que arribarem a les 9:27. A les afores del Moín. A les afores on surt el barco i la carretera està plena de camions impossibles d'adelantar. Va ser com una mica una situació bastant estressant. Look, Eve, you can stay if you want to. I'm not going to keep George waiting. Quin és el nostre grup? Realment no és... I al final vam arribar a temps i quan vam arribar havia un pavo amb una motoreta, que és el que després va portar la barca, que ens va dir relax. Dic, relax? Dic, Pau, vinc estressat que no t'ho creus. Tu veies els guiris que anaven pirant amb una barca més o menys gran, amb finestres, amb sostre... I després veies el conductor de la lanxa que va aparèixer amb una barqueta. I res, i amb aquella barqueta vam anar. Però és molta estona, o sigui, és com anar a Barcelona, a Madrid, a Malave. Que clar, amb el motor tot el rato, i el nen al principi no li va molar un pèl, va començar a plorar i era com, uala, ja veuràs, pobret. Però després, com sempre, es va acabar dormint i molt bé. El trajecte va ser molt guai, quasi que vam veure més animals i més mogudes en el trajecte amb la lanxa que després quan vam fer el tour con canoa por los manglares. I aleshores vam arribar a Tortuguero, que Tortuguero és una reserva natural, no van els cotxes, només hi ha bicis i pots anar a peu. I res, molt tranquil, allà estàvem en un hostel amb cuina compartida i tal. Clar, vam anar a un hostel. Ara fins al moment estem fent la volta al món versió vacances, que és en plan amb el teu Airbnb guapo, amb el teu cotxe que et porta amunt i avall. I clar, com vam anar al primer hostel, i tot i que estava bastant perfect, pues la cuina ja és una mica un follón, la penya és guarra, deixa les coses por ahí... Però molt bé, vam estar molt tranquils. Tenia mogollon de plantes al jardí, el Bruc estava allí jugant, encantat. Quan vam arribar allí tenia una imatge del mar del Carib, que era el que es veu aquí al darrere, però quan vam arribar a Tortuguero el mar estava superpicat. Era tot molt gris perquè va estar molt núvol tots els dies.
amb el nen molt guai perquè anàvem a la platja, que no ens vam poder banyar perquè les corrents, el mar estava com molt picat, però vam estar jugant allà a prop del mar, a la sorra. I al principi tenia com molta por, anava per la sorra, allà com que no, i al final els últims dies ja va ficar els peus i tal, i després era com que cada dia volia anar a la platja. Llavors, allà a Tortuguero tampoc vam fer massa cosa i vam fer el tour de canoa amb un tio que era molt guai, que es deia Abel. A les 6 del matí et porten amb la canoa, que allò és supermaco perquè és molt silenciós i et permet endinsar-te per la jungla i veus animals. Que a més vam fer el tour de canoa, que van amb unes barques que caben com 10 o 12 persones i anàvem nosaltres 3 sols, amb el tio aquest, que molava molt. Feia tots els sorolls a tots els animals del bosc. Vam veure el oso hormiguero tamandua, que segons ell és com si t'ha tocat la loteria veure-ho, i res, era un os formiguer pujant per un arbre. Aleshores anaves allà com capficat pensant en lo maco que és, no? I la natura i lo maco que és estar allà. I poca cosa més. La tornada de Tortuguero, el mateix, van ser 3 hores de barca, però aquí va començar a ploure des del quasi al principi. Amb uns ponxos que ens van donar, que ens anàvem empapant, que havies d'anar amb el cap tapat allí dins, que va ser durant una hora horrible. Però com que el tio que va portar la barca de tornada li va fotre molta xitxa, vam arribar en 2 hores, que va ser guai. I ara estem a Puerto Viejo, que és la banda del Carib. I res, llavors vam arribar aquí a Puerto Viejo i a Puerto Viejo vam fer el gran descobriment, que és vindre aquí a la platja de Punta Uva, que està com a 10 minuts de Puerto Viejo en cotxe i que és maquíssima. que la veritat, no sé, és la millor platja que he estat a la meva vida. I portem 3 dies aquí i hem vingut els 3 dies perquè el grup s'està passant superbé a la platja i de moment no s'ha cremat, que és com que bé. I aquí estem de puta mare. No sé, és tot bastant guapo, la veritat. Mira, estic veient una penya que s'ha fet un flotador amb unes canyes de bambú o amb uns troncs. No està mal, no? Aquest matí hem anat a una catarata també que hi havia aquí a la vora i bueno, bé de veure, però també ja és més de lo mismo una mica.
I què més? Ah, i aquests seran els últims dies aquí a Costa Rica. I molt guai, la veritat, I el dilluns ja agafarem l'avió cap a Guatemala. que ja estem començant a veure que serà un Cristo a nivell de transport i a nivell de previsió per poder fer reserves i així, però bueno. I a veure com va l'assumpte. A veure, Titi, vine, dóna'm-la. Mira. Ara... Mira, el Titi m'ha portat fulles. Què passa, guapet? Vés a l'aigua, ara vindré jo, Titi.